Expectació com feia temps no es recordava al Teatre de Blanes. Els primers espectadors comencen a arribar per anar buscant el seu seient i preparar-se a la butaca per una nit molt especial. I és que aquí han vingut actors i actrius de molta volada, aquells i aquelles que ens han fet riure, plorar o pensar gràcies a la seva veterania, o bé joves promeses que ens han colpit per la seva força interpretativa dalt l'escenari. La intèrpret central de l'obra que es va fer dissabte reunia tots aquests ingredients i encara més. Parlem de Montserrat Carulla, que portava a Blanes Iaia, precedida per l'èxit que està tenint allí on va després de més de 160 representacions a les esquenes. En aquest sentit, Blanes no va ser una excepció. Amb bona part de les entrades venudes des de feia setmanes, les poques localitats que quedaven es van exaurir, de manera que el teatre es veia sense ni una butaca buida. Iaia està escrita i dirigida per Roger Penya, fill de Montserrat Carulla. L'experiència que estan vivint tots dos no cal dir que és molt especial, més encara perquè el paper del net que coprotagonitza l'obra, en Josep, l'interpreta Aleix Penya, fill i net respectivament. Un lligam familiar que uneix tres generacions. Home, és molt maco, és molt maco. Ara ja comença a ser una rutina, perquè clar, portem, no sé si 160 funcions, una barbaritat. Però si jo sobretot, home, el meu fill s'ho està passant teta, està aprenent molt com a actor, i ella com a actriu no ha d'aprendre res, però ho viu molt. Un dia li vaig dir, carai, Montse, cada poble t'estan fent un homenatge. I se li van omplir els ulls de llàgrimes i m'ha dit sí. I què passa? Modèstia a part, ho disfruta molt, s'ho passa molt bé. Ma mare és una dona molt, molt vital, és com un miure. Té 84 anys, o sigui, és una dona gran, no ens enganyem. Però ella té molt clar que no vol seure. Bé, amb molta il·lusió, perquè realment fer una obra que ha escrit el meu fill, que dirigeix el meu fill, un personatge meravellós, que faig amb el meu net i amb una magnífica actriu, que és l'Arantxa, que disfruto fent-la, que sóc ben rebuda tot arreu. És com jo faig broma i dic, jo he treballat molt, m'he recorregut tot Catalunya, he estimat Catalunya, he defensat el país, i dic, potser amb això que estic fent ara, que on anem, omplim els teatres fins a la bandera, potser és que d'alguna manera el país està al meu costat i m'estima. I això em fa feliç. La trama de l'obra és senzilla i molt actual. En Josep és un jove que està a l'atur i que viu al piset de la seva àvia, que el manté. Una nit coneix la Sílvia, interpretada per Arantxa Jiménez. A diferència d'en Josep, ella és una noia de casa bona. El jove la convida perquè l'acompanyi al seu pis, però quan tot just està en allò que es diu en els preliminars, l'àvia els interromp. A partir d'aquest moment es creen una sèrie de confusions i malfiances entre la parella, potenciades pel caràcter tafaner i mudable de l'àvia. Home, jo vaig començar a escriure Iaia, em feia molta il·lusió escriure una obra a la meva mare, i quan estava escrivint-la, em faltava encara un bon tros, em va trucar i em va dir, Roger, em sento gran, no vull fer més teatre, em sembla que em retiro. I vaig pensar, no li vaig dir res, vaig pensar, collons, em poso a escriure una obra a la meva mare i resulta que es retira justament quan li escric una obra, també es m'alabava. Però no li vaig dir res. I li vaig enviar, era el dia de Reis, quan la vaig acabar. I llavors al cap de 2 o 3 dies, dient-li només que a veure què li semblava, no que era per ella. I em va trucar al cap de 2 o 3 dies i em va dir, escolta, m'he llegit, he rigut molt, m'ho he passat molt bé i imagino que m'ha escrit per mi perquè si no et faig la pell. I vaig dir que sí, que era per ella. Li vaig suggerir que el paper del seu net el fes el seu net. Em va dir, si ve als assajos i veig que ho fa bé, ho farà ell, si no, no ho farà ell. I el primer assaig em va dir, aquest nen ho fa bé. Al llarg de gairebé una hora i mitja que passa sense adonar-se'n gairebé, el públic assisteix a l'inici de la relació entre els dos joves, que sovint esdevé tercet per la intervenció de l'àvia. Addicte a l'orxata, les noves tecnologies i el xat, Montserrat Carulla es fica a la pell de la Xesca, un personatge que Roger Penya ha escrit inspirant-se precisament en la seva pròpia àvia. Sí, jo no sóc gens la Xesca. La Xesca, el meu fill, es va fixar amb la manera de ser, es va inspirar amb la meva mare.
I és clar, jo la faig i de vegades inclús somric per dintre perquè la recupero d'alguna manera, la meva mare, amb aquesta obra. Sense renunciar a la comicitat, és una obra que també fa reflexionar des del primer moment i ens parla dels desnonaments, de l'atur juvenil, la soledat dels vells i alguna cosa més. Es tracta d'una comèdia tendra i àcida alhora, que amaga també un obscur secret tràgic. Penso que en aquests moments que vivim tots plegats, fer una riallona és molt necessari. Té els seus moments emotius i dramàtics, també. I la gent es diverteix, la gent es distreu, la gent, hi ha moments que també pensa perquè es diuen coses per fer pensar. Hi ha la problemàtica joves i gent gran que viu i que és un problema que està al carrer, de vegades la incomprensió que hi ha entre els uns i els altres. I el que és important és que, a més d'aquesta incomprensió que hi ha l'efecte. Vull dir que en els moments difícils la gent entre ells s'ajuden. Potser un motiu molt poderós perquè Iaia estigui literalment triomfant allí on va és que significa el comiat de l'escena teatral de Montserrat Carulla, que ja ha de passar els 84 anys. Un detall que, amb la vitalitat contagiosa que la continua movent, és difícil de recordar. Una vitalitat que des de ben jove la va dur a defensar sense embuts, el que també va aprofitar per compartir amb el seu públic dissabte passat, en acabada la representació. Sí, és cert que em retiro amb aquesta obra, perquè encara la fem fins al mes d'abril. I jo sempre dic que és millor anar-te'n amb dignitat que t'hagin de fer fora, perquè ja no dones el to. Això no vol dir que em quedi inactiva, perquè jo sóc incapaç de quedar-me inactiva, perquè des que tinc 15 anys que treballo, o sigui que jo de vegades em pregunto què fa la gent que no treballa. I n'hi ha molta, desgraciadament. Però jo ja tinc preparat una espècie de recorregut pel país, que ja em vaig fer un que es deia Itinerari de les paraules, en el que llegia textos i recitava versos, i ara en faré un que jo li volia posar bon cop de fals, però m'han dit que no. M'han dit que era millor que trobés un altre títol i no sé com el titularem. Potser direm Deixa la fals i Empra les paraules. Un dels moments més hilarants de l'obra és aquest, quan la parella de joves es neguiteja perquè l'àvia ha desaparegut després que ha marxat de casa tota mudada i ha retirat una bona quantitat d'euros del seu compte corrent. Bona nit! Iaia! On eres? Estàvem amoïnats. Sí, i ja ho he vist, com... Iaia, sisplau. Estàs bé? Divinament. Mira-la, i nosaltres patim. Però què ha passat? Què vols dir que què ha passat? No t'ha fet res, oi? Oh, però per qui m'has pres? Jo no m'enso mai a la primera cita. I com és? En Rubén, oi? Un bombó, nena, per menjar-te'l. Iaia. I com ha anat? Bé, tenint en compte les circumstàncies. Al començament estava una mica descol·locat, pobre. És natural, la Vanessa és més... Sí, és el que tens jo. Que no et pots refiar de les fotos. Però després, d'un parell de copetes, s'ha deixat anar. No pots beure alcohol, iaia. Ai, tampoc, no he begut tant. I en Rubén ha estat encantador. Hem xerrat, hem anat a sopar i a ballar i tot. Oi, estic rondida. I... no t'ha pres res, o...? Però què dius? En Rubén és un cavaller. Es fica al xat perquè és tímid. I no ho entenc, eh? Amb el polvo que té. Encara li demanaré que me'l presenti. Oh, ja t'ho pots treure del cap, això, nena. Tranquil·la. Però sí, és veritat. És una assignatura pendent. A la teva edat no n'hi ha, d'assignatures pendents. Un nen. Sempre he somiat tirar-lo un negre. No, dos no, nena, dos no. És una marranada. I no dones a l'abast amb tant d'armament. Ho dic per experiència, saps? Iaia! Què passa? Tampoc no van ser tantes vegades. Bé.
potser alguna més, eh? No expliqui, expliqui. No, no prou. Deixa d'inventar-te històries, iaia. Jo no m'invento res. Ets tu el fantasiós. Però què vols? Si el teu avi me les va fer de tots els colors. Si no podia passar per la porta, jo. Avui he d'anar a jugar als escacs a Molins de Rei. No, he d'anar a Collbató a portar un paquet. Sempre estava jugant als escacs o portant un paquet. Un paquet. El seu paquet portava. Vaig aguantar uns quants anys amb la vena als ulls, però fins que se'm van omplir els de llonces. I quan ell anava a jugar als escacs o a portar un paquet, jo baixava fins al port a veure si havia arribat un barco americà. Ui, quins homes els marines, nena! Joves, forts i amb gana de dies. No ho dius de debò? I tant, que ho dic de debò. Que et penses que era idiota, jo? Però tu l'estimaves a l'avi? Esclar que l'estimava, però sí, tirava coets jo també. Això sí, jo sempre em gometa. No com ell, que més d'una vegada em va portar un regalet. Mira, no vull sentir res més, entesos? Passa a dormir, va. Ai, senyor, si encara em tremolen les cames. Què? Ai, és broma, home. Sí, era un nen. I no... ja m'entens, no t'ha pres diners. Que no, dic. El que li passa és que és un racista, com que és negre. Però si eres tu la que deia que... vergonya. No, jo no sóc racista. Mira, si ha convidat a ell. De fet, jo només havia tret 300 euros. 600. Ai, carai, quin control. Ei, mira, hi som tots. Oh, és increïble. Són els meus diners. No sé per què m'has de controlar d'aquesta manera. Perquè te'ls gastes amb bajanades. Això sí que no, Jo només me'ls gasto amb coses justes. Com la màquina de fer abdominals. Mira, tu t'aniria molt bé, Estàs fet un carquinyol. No, això és veritat.